Una altra vegada per aquí. Beníssim. Mireu, avui anirem veient quatre plantes que podem emplear, inclús qualcunes que ni se nos hagués ocorrit mai, però que no es poden funcionar a la mar de bé. Vos explicaré també una miqueta què és el que ha de complir una planta per poder-se convertir en una planta de verdissa. Verdissa, per qui no ho sapigueu, és el que en castellà deim un seto. És a dir, és fer una paret, un muro o una estructura vegetal. També vos ensenyaré, i que per cert, mireu ara aquesta planta, el xiprés aquest, perquè a part de verdissa, el que també vos mostraré és una miqueta de plantes que podem emplear per esculpir, diríem. És el que se diu topiar. És a dir, aquest xiprés mirarem, després de donar-li un poquet de xura un poc diferent, i vos contaré quatre idees de com se pot fer això. Val? Però una cosa importantíssima que qualsevol planta ha de complir per mirar de convertir-se tant en verdissa com en planta esculpida. Perfecte, Marta, queda molt bé, Tolo, encantada d'estar en tu. Que quedi ben clar aquesta diferència que deies, per convertir-se en verdissa. Sí, sí. Molt bé. Mireu, el que una planta ha de complir sempre per convertir-la en verdissa o mirar d'esculpir-la, donar-li una mica de xura. És ara com, per exemple, aquesta branca que tinc jo ara. Això és una mata de d'oestre, i el que hem d'observar és que aquesta planta el que té és que té molta quantitat de fulles. I dius, i quina relació té fulles en poder-la? Mireu, i és que ara, i és càmera, segurament això ho podrà agafar, perquè és un fenomen, no? I no tinguis dubte. És que sempre s'acompleix que a la base de cada fulla, i ho marcaré amb això, a la base de cada fulla sempre tenim un brot, com a mínim, un brot que està sortint. Però minúscul, per favor. Molt petitet. En aquest cas és molt petit. Però què passaria aquí? Aquí passaria que si jo tallat la branca per aquí, els brots d'aquestes dues fulles... Clar, ja no deixarien. No, al contrari, brotarien. Això vol dir que jo puc tallar aquesta branca per qualsevol banda, que mentre hi hagi quantitat de fulles, la planta brotarà. I aquí, què és el que tenim? Tenim aquesta planta que malament jo la talli. Ara farem una cosa un poc així a la bruta. Imagina't que jo, per exemple, tallés això així, que li donés ja una forma un poc més acotada. Ara ho faig amb unes estidores normals, però això s'ha de fer amb estidores com toca. Sí, amb bones, clar que sí. Imagina't que jo ara vos talli això, que li doni una forma un poc més arredonida. I aquí el que passarà és que totes aquestes fulles d'aquí, els brots que hi ha en aquestes fulles d'aquí, me rebrotaran i ompliran aquesta estructura d'aquí de dins. I si jo torno a tallar una altra vegada tots aquests brots nous que han sortit, tornaré a fer el mateix. De cada pic l'estaré controlant i estaré... estaré promulgant que els brots d'aquí de cada pima surtin més espessors. Això, si no, ens ho mostra en Tolo Gallà, jo crec que és missió impossible saber per on ha de tallar un, perquè és tan petit. Senzillament és que hem de recordar ben bé que és que a cada base de fulla sempre hi ha, com a mínim, un brot, però n'hi poden haver dos, n'hi poden haver inclús tres o quatre. Ara us presentaré una miqueta les plantes que tenim aquí, que avui he duit, que podem emplear per fer verdisses o per fer escultura en plantes. Sí, però és de lo més clàssic. Un clàssic. Aquest, des de l'ego, té un color més groguen, que això és un golden crest, que inclús fa una miqueta d'olor com a de llimona. Un altre que s'emplea molt a xatulla, que en vez de fer aquesta xura així, el que fa són com unes palmes, però amb aquesta miqueta d'estructuretes. La gràcia del xiprés és que resulta que cada escata d'aquestes que té és una fulla, realment. Increïble. I això vol dir que jo per allà vol notar i rebrotarà seguríssim. Perfecte. No hi ha por. No hi ha por. Què més tenim? Tenim això, que això és un ligustrum. Hi ha aquesta varietat que dona aquests colors així dorats i verds, però que n'hi ha que són completament verd fosc, que també la mar de bé no aniran. Tenim... clasiquíssims, romanís. Per exemple, en romanís poden fer verdisses, que si volen fer inclús moretes, no es poden arribar fins a metro, metro i mig, quasi d'altura, perfectament. Lavanda, també, mentre sigui tot de port erguit, no aniran la mar de bé. I que, a més, són aromàtiques. És a dir, que per fer les verdisses no només són bones, és a dir, es reprodueixen amb facilitat, sinó que també tenim aquest punt, econòmiques, aromàtiques, tenim moltes avantatges. I que floreixen, que això també és molt important. Importantíssim. Mira, aquest altre d'aquí que tenim, això és un teucrium. Aquesta, sobretot, també per fer formes, i sobretot que són plantes que, ara saps que jo us vaig dient, aguanten moltíssim a ple sol i poca aigua. És una planta també que fa unes floretes de color cel que són bastant interessants. Aquí tenim un desclàssic clàssiquíssim que fins i tot ja de l'edat mitja ja s'empleia per fer verdisses. Això és un buxus, és un bo, un boix. Això inclús, si anava a Vall de Mossa, en els jardins de fora de la cartoixa, els veurem. I que per fer bolles, esferes, és boníssim, és el més important. Fantàstic. El boix, clar que sí. Te deixo aquí, doncs, les verdisses i totes les possibles idees, possibilitats. En tenim moltes, per fer. Moltíssimes. Molt decoratiu, clar. Això, una de sabre per podar i perquè quedi bé, però després en xerrarà d'això, on te la veiem. Mentrestant, anem...